Se'n recordeu d'on éreu al novembre del 2001, quan van fundar la DO? Jo no me'n recordo, perquè el que em passa a mi és que la memòria la tinc molt justeta. I llavors jo crec que devia estar fent algo de començar a fer clots per replantar ceps o alguna cosa d'aquestes, o potser estava arreglant alguna oliver o ensopat, no sé, exactament no ho sé. Home, i em sembla que jo també devia estar fent alguna de tot això, ja preparant per començar la campanya de l'oliva, doncs al novembre fa poc que s'ha acabat la campanya de la verma, se sol acabar a mitjà d'octubre o així, i després ja al novembre, a primers de novembre i tal, es comença l'oliva i segurament, si no havíem començat a collir olives, estàvem al punt, ho estàvem preparant. Com que d'olives ne tinc poques, nosaltres el que fem és, al puesto que tenim rec de suport, és repassar mangueres. Vale, preparau ja per la campanya que ve. Si és de canviar Vitor, si és d'obrir els finals. I tu on eres? Jo al col·le. És el millor puesto que podies estar. Un xiquet. És el millor puesto que podies estar. Molt bé. 29. Era el lloc que et corresponia per l'edat que tu tenies. Sí, amb 8 anys no podia estar gaire més puestos. Molt bé, molt bé. Això, jo em vaig començar a dedicar a la vinya i als olivers i a lo que tinc. Fa un any, l'any passat, perquè, bueno, pel relleu generacional, aquesta finca era de l'avi, llavors l'ha treballat mon pare, ara mon pare treballa fora, i jo he tornat cap a casa a treballar a les terres i tal. I, de fet, ja havia estudiat a l'Escola d'Enologia de Falset i feia uns quants anys que treballava amb celler i tal, però, bueno, treballar a la terra i treballar a casa sempre és gratificant. Jo vaig començar que el meu padrí, amb un coster, diu, hem d'anar a cavar amb baixada. I diu, no, de cara avall no, de cara amunt la terra, perquè veus allà dalt, trobem la terra allà baix. Llavors, quan se va morir el meu padrí, mon pare em va dir, no cal que allò d'allà dalt no ho veuràs mai aquí baix. I va ser el que vaig trobar i vaig continuar el mateix. Va haver un temps de paro, perquè no es pagava molt, el raïm no es pagava, i llavors vam parar de la vinya, ho vam deixar, com aquell que diu, perdre quasi pràcticament, i vaig continuar en la botiga. Llavors, quan ja vam tindre gent que ens ajudava a la botiga, vaig dir, ara tornaré a la terra, i la terra semblava que tornés a reaccionar en quant a preus, en quant a vins de qualitat, perquè abans els vins eren com si, igual, bebies com menjaves, vull dir, era una cosa molt espessa i no podies, no? Bueno, a més te feia mal a l'estómac, quan menys a mi, i ara no me n'ha fet mai més de mal a l'estómac. Els vins han millorat molt. I he continuat fent això perquè, a part sembla que hi tingui vocació, no? Amb això sembla que hi tingui vocació, m'agrada molt la vinya, l'oliva i l'ametlla i l'avellana i tot això no m'agrada, m'agrada la vinya, i així. Jo vaig fer cap aquí per casualitat. Jo no tenia cap intenció de fer res a la terra, ni de viure en un poble, ni de res que s'hi assemblés. I per atzar de la vida i de les coses, vaig tornar a aterrar al Marroig, que era el meu poble natal. I, mira, com aquell que no vol la cosa, els meus pares tenien una finqueta allà al Priorat, al terme de Bellmunt, tenien uns olivers aquí al terme dels Guiamets, tenien un trosset que no sé què, i vaig dir, mira, va, fem algo, fem algo. Però aquest fem algo se va convertir en un fem-ho tot. I, la veritat és que el meu marit m'ha ajudat molt, va tirar-ho tot endavant i a dur aquest projecte que jo vaig començar m'ha ajudat a tirar-lo endavant. Però, diguem-ne que l'alma mater d'això vaig ser jo que li vaig dir, tu tens la teva feina i aquesta serà la meva. I, per aquí vaig començar. Ja deu fer uns 30 anys que m'hi dedico i la veritat és que la meva experiència és que si la terra t'arrela, te costa molt tornar a marxar. Te costa molt deixar-ho i et costa molt veure que tal. Vols fer veure que no ho vols veure, que darrere teu no hi ha ningú, que allò quan tu no hi siguis no saps què passarà, però és igual. Mentre que hi ets, ho lluites i ho fas tirar i ho fas funcionar. És una vocació, És vocacional, totalment. Tu també tens vocació?
És vocacional Bueno, totalment. No ho sé encara, en un any no ho sé, però ja des de petit, que a casa hem tingut terres, doncs sempre he anat al tros. Jo amb I a seguir. amb els anys que fa que ho faig, penso que és una vocació, t'ho dic en sèrio. Jo penso això, no sé si D'aquí uns quants anys ja ho Bueno, podré és que dir. penseu el mateix. de fet una mica les feines són vocacionals, perquè si fas una cosa que no t'agrada ho acabes deixant i acabes marxant. Però això, doncs, bueno, és una altra història. Jo també coneixo gent que té És una altra terra i que d'allò història. i no tenen vocació. No, perquè no els hi agrada o perquè, bueno, un dia com Ho avui fan- fa ho fan- molt de ho sol, fan fa per molta força. calor, a l'hivern hi fa Fan fred, per força. però crec bueno, jo, eh? com a que, jo què sé, te'n vas al camp i allà estàs sol, estàs tranquil. No et baralles amb ningú. No, i el teu cap se relaxa molt, físicament te canses molt, però de cap te relaxes totalment. Vull dir que... Desconnectes, és una altra història. És Vull una altra dir, filosofia de vida. hi ha una pau, hi ha una tranquil·litat, hi ha una cosa que no la tens enlloc més. I llavors també hem continuat, penso jo, perquè els preus també s'han mig apanyat. Bueno, no? jo crec que tots els cellers, arrel de la creació de les DOs i tot això, tots els cellers, ja siguin cooperatives o siguin cellers més petits, tothom ha pogut intentar i començar a comercialitzar els seus vins d'una altra manera, embotellar i tal, tot això és un preu Perquè jo afegit al crec nostre producte. si no hagués sigut aquest boom, Sí, molta gent molta terra estaria perduda Sí. i molts pobles... no, molta gent que no, I a més molta quedarien gent els hauria quatre marxat, gent hauria gran. marxat més gent dels pobles. Aquí ara hi ha un problema, jo crec que el problema que tenim ara és que vingui algú darrere nostre i que mos substitueixi. Vull dir, hi ha gent que sí, que tenen fills i tal, jo tinc filles i no n'hi ha cap que vulgui saber I res. llavors algú de professional, no? Algú professional que ho sapigués fer també, Bueno, crec jo. De tot se n'aprèn al final. és difícil, però avui buscar un professional que vulgui vindre al Jo he teu ensenyat- camp a tal, vull dir, Jo he ensenyat has de tindre moltes hectàrees per tindre ja un equip de treball, un professional però i tal. Jo he ensenyat a 6 nois i me'n foto el camp al final. Bueno, és que és el que un els hi passa. paga més quan És que és saben el que passa. i es marxen. Tota aquesta gent temporera que passen, tothom ve amb ganes. A veure, són gent que venen de fora i volen treballar, volen diners ràpid, què fan? Jo t'estic Pues dient per això ben no cal tindre gaires estudis. Cal tindre gust i cal tindre ganes. Però no calen uns estudis superiors. Llavors, bueno, venen aquí i et fan creure com que sí. Justament quan tu els has ensenyat, tenen una experiència. Llavors, doncs hi ha un altre que té més poder adquisitiu que tu i els hi diu, que jo te'n pago més. I llavors te marxen i torna a començar. Tornen a ensenyar un altre. I arriba un moment que això cansa. Arriba un moment que Això crema, agota. Això crema, això... I moltes vegades jo dic, tremendo. ostres, si no podria tal i qual. I en què et penso? Ho agafaré i ho arrendaré amb algú, no? Ah, I llavors veus finques arrendades i dius, als 5 anys i dius, aquesta finca? Vols dir que aquesta finca era aquella que vaig veure fa 5 anys? No, oi? També ho veieu així. és realment un... També ho veus així. Bueno, jo em porto de finques No, arrendades. però no t'estic parlant de un per un. T'estic No, parlant en ja. general. Sí, bueno. No un per un, perquè un per un, No, al si final- vens la finca que porto jo arrendada, l'haguessis vist abans, i la veiessis ara diries, no la coneixo, però és al revés, no? Sí. El que et vull dir jo. Bueno, és... Bueno, és que És complicat. com amb tot, hi ha de tot. Hi ha gent que va treure només un rendiment 4 o 5 anys, quan aquella vinya ja ha donat el que havia de donar, diu, això ja no és rentable i t'ho deixo, i llavors has de tornar a començar tu a fer tot el que ells han deixat de fer. Però bueno, és part del problema, això no és la solució, és part del problema. Sí. El problema que tenim... Llavors gent doncs, professional no se'n troba. No, és un punt difícil. Potser també som massa exigents i ho volem massa... No ho també crec que podria siguem ser. massa exigents. Jo, És arriba molt un moment- fàcil, és Sí. molt fàcil, Sí, d'acord, però bueno, jo arribo a un punt que penso, dic, potser sóc massa exigent, No. exigeixo massa i em foten al camp, també podria ser. no per crec que això, sigui per exigència. No crec que sigui per exigència. Però, bueno, canvia el gust de la gent que treballa i canvia la manera de treballar. Vull dir, te trobes amb molta gent que només volen vindre a estall. I et fan Sí, però això, desastres. Això no... I això no pot ser. Vull dir, no has de tenir una pressa suprema de fer una feina. I la feina l'has de fer amb el temps que toca. Per això al final Si costa mitja hora, costa un quart, costa 10 minuts, el que et costi, vull dir, no has de córrer per fer 3 ceps més i al cap del dia que siguin 3 euros més, o 10 o 300, és que és igual. jo crec que la feina ben feta al final recompensa amb la qualitat. Clar, Llavors jo no dic clar. que si t'ho paguen més bé o més malament, això ja és una altra cosa, però jo crec que la qualitat és que te l'estimis, no? Amb aquell... a part de tot, A part de que ho facis bé, t'ho has d'estimar, no? clar. Encara que no sigui teu, és igual. No,
Perquè És que és teu. Si no deixeu Del córrer. moment que tu treballes, allò és teu, és el teu treball. Perquè la gent que va a la fàbrica no és seu. I treballa. Jo el dia que em senti... Jo crec que em és senti una disgust, mica ho així, deixaré. això, saps? Vull dir, la gent que va a la fàbrica a treballar, treballa per un altre. Aquella terra no és teva, però el fruit que dona i el treball que tens és el fruit del teu treball. I tu sents com a teu, també, jo crec. penso que el dia que no m'hi senti bé, ho deixaré. Bueno, jo Ho crec que guardaré, que encara passaran no hi dies a que tornaré arribi més, tot no hi això. tornaré més. Potser no hi tornaré més per no veure-ho, però Passaran no sé, dies a que no arribi sé. això. Em sembla que passaran no dies a sé, que no ho arribi sé, això. potser sí, no ho sé. La gent del Priorat som insistents. Som tercos, i dale, Això. dale, i dale. Som tossuts, som tossuts. Costarà que ho deixis, el cap molt costarà. dur. Sí, sí. Costarà que ho tu. deixis. Jo crec que sí, jo crec que serà algo Jo que sí, no sí, serà sí. així. Ja està No, deixat, no. eh? Estic cansat, no m'aguanto, estic mort. Però encara he de Perquè, fer d'anar... perquè em faig gran, no sé quantos, 15 hores cada dia. Sí, però després de 12 hores, dinar no et dic dius, nada. ja hem reposat energies, ostres, mira, és Tornem-hi. aquesta hora, 3 o 4 hores encara podria estar allà fent no sé què, i llisquem cap a la feina, sí que és veritat. Ahir mateix la meva dona em diu, escolta, no cal que vinguis, queda't allà, Cal que tornis a te fots casa. davall de qualsevol puesto i demà hi tornes. I hi seràs, no? T'estalvies el A què viatge. collons vens si no et veig? Ara el que estem fent és espollant, o sigui, la poda en verd, perquè m'entengui la gent, no? I llavors també una mica de l'herba, que enguany ha plogut, no és que hagi plogut massa, però ha plogut per l'herba i per fer-nos córrer amb les màquines pel mildiu. I la cendrosa, clar. Sí, sí, sí. I sempre estem insegurs si ho faig o si no ho faig, si ho he fet malament. Si és moment, Si si no no ho he és fet, moment, si ho encertaré bé, si no ho Si encertaré aquell està bé, ensopetant jo també hi torno. per si de cas. Sí, no? Que quedi ben fet, que quedi ben I repassat. el que estem fent ara és això, sobretot hi ha puestos que l'herba... Nosaltres fem coberta vegetal, i hi ha puestos que l'herba mos pega aquí. Sí, l'herba tira molt amunt. Els que no podem fer, els que no podem tirar herbicida, Nosaltres fem agricultura ecològica, No, jo faig I- agricultura convencional, però l'herbicida al meu tros no hi entra. Ja per norma l'herbicida al meu tros no hi entra. No em vull, no m'agrada i prefereixo tenir herba. Jo sempre dic que per una herba la collita no se'n perdrà. No. En canvi, puc per assegurar un que no. herbicida, jo què sé, contaminen massa, és que no m'agrada, no em convenç el tema herbicida. No em fa cap mal veure una vinya que hi ha una herba per aquí, una herba per allà. No em molesta jo gens, no no sé- és un jardí, és una finca i és un treball. Jo no sé què és l'herbicida perquè no l'hem fet servir mai. No, jo tampoc, no m'agrada O gens. desbrossadores, o Exacte. passar la picadora, o... desbrossadora i picadora... Llavors també la coberta vegetal, si és que la pots tindre, que és un puesto que... Home, no va necessites molt bé, molta que és aigua. molt bona per la terra. A part d'això, t'aguanta tota la Sí, terra, no et sí, marxa. no et perquè quan marxa. te'n dones compte... No et fas còrrecs, quan plou, no El cep lo veus els ceps que queden, exacte. No, la coberta vegetal, a part de tot, té moltes avantatges. Si pots, hi ha puestos que no Però es pot. bueno, no hi ha a tot puestos que arreu. Aquí- No a aquí tot no, arreu se pot Aquí- fer, no a aquí tot ho arreu se facis pot perquè fer. Aquí, Ni això totes és molt sec. les terres aquí ho remena tot el que permeten. puguis. Això és molt sec Sí. per fer coberta vegetal. Sí. Lo del relleu generacional, no? És una cosa difícil. Jo, en el meu cas concret, és perquè ja ho havia viscut tota la vida i perquè me l'estimo, la terra, les meves finques i tal. Ho porta la sang. Me l'estimo i tal. Injectat en vena. I, clar, és una cosa que l'has de portar una mica dins. Aquí t'hi passes moltes hores, amb sol, amb fred, és difícil, però és molt gratificant, és una cosa molt maca. Quan arriba l'època de la collita, és molta feina, però te queda, no sé, és molt gratificant tot. I s'hauria d'implicar més jovent? Doncs sí, però com fer-ho no ho sé. Tots diem que la terra és molt dura, que tal i qual, tots ho diem. Però la realitat avui amb màquines, jo crec que amb màquines no cal tindre unes grans màquines. Me refereixo a coses petites, un tractor, un intercepe, uns cultivadors, una màquina, un atomitzador, o no. 4 coses imprescindibles. No em refereixo a grans coses. No cal grans històries. Amb tot això, i estidores elèctriques, que avui unes estidores elèctriques, les més cares són 600 euros. No dic que sigui barat, però aquestes estidores elèctriques
ole, no cal que facis força, vull dir, te pots tapar bé l'hivern Te donen molta i l'hivern és molt molta llarg. llibertat de treballar Sí, i sí. no et canses Jo crec tant que si les se'ls hi mans. ensenyés, que no és tan dur com diuen, quan demanes a mi m'ho sembla així, Sí. si se'ls hi ensenyés que no és tan dur com diuen i ensenyar-los com realment pots treure un rendiment treballant, claro, sense treballar no. Jo crec que amb algú més els enganxaries. Això sí, sempre dient-los la veritat, que de rics no s'ho faran, això per descomptat. No... Però tindran molts disgustos, Sí, molts. però que tampoc la I realitat... moltes alegries. La realitat no és... Sí, però me vull referir que plantejar-los que és una cosa que no pot ser, no. Perquè ara No, ja m'hi poso jo davant, planteges una cosa que sembla que sigui... no. Jo crec que si ho coneixessin i veiessin com ho fem, que poguessis tindre amb algú que t'estés uns dies amb tu o amb qui sigui, no? Que li ensenyés, jo crec que amb algú enganxaries. Jo crec que sí. Ja és... Possiblement. Jo crec que sí. Possiblement. Perquè ara, vull dir, tots, ja sóc jo el primer d'exagerar una mica, no? Que és molt dur, no. La realitat és que... Anem cap a un punt on la gent que fa de pagès comença a ser gran i d'aquí 4 dies hi haurà molta terra que no tindrà ningú que la treballi i llavors també serà una mica més fàcil que la gent jove pugui trobar terres i pugui començar amb una vinya en producció, que no haver de començar de zero i plantar la seva vinya i esperes 3 anys a que produeixi res. Segons el Banc de Terres, cada any a Catalunya es perden 250 hectàrees de terra. Sigui metllers, sigui... Bueno, és igual, sigui el que sigui. Entre tot, de tots els cultius. I jo crec que n'hi hauria de terra per si algú s'impliqués amb la feina aquesta que al final... I com cada any una miqueta més. Jo crec que al final no és una cosa que no pugui ser. Home, jo crec que les dones també hauríem de tindre un punt d'inflexió aquí. Una altra cosa... Que les dones siguin pageses, màquines... que no els hi faci por ser pageses. No vol dir que un home hagi de ser pagès i jo no pugui ser pagès. No, poden ser pagesos tots dos, i un s'ha de complementar l'altre. Llavors, el jornal és la feina de tots. I avui, com que no es necessita la força bruta per a res, perquè jo ja no en tinc, no podria podar amb unes estidores. Però també et diré que no està pensat per les dones aquest món, eh? No, però... Hi ha moltes traves per a nosaltres, perquè dius les estisores elèctriques. En tot, en general. Les estisores elèctriques, al començament de les estisores elèctriques, que jo ja vaig ser de les primeres de tindre'm perquè jo no tinc força a les mans per a podar hores. No puc jo. Però és que no les podia aguantar. Quan portava 3 hores amb les estisores a les mans, jo ja no les podia, perquè eren molt grosses i pesaven. Ara no. Ara tot això... Ara, que pesaven fa 20 anys enrere. Unes estisores grosses així que havies de fer així amb la mà i quasi no podies ni apretar el gatillo. Estaven mal organitzades. Eren estisores per mans d'hòmens, eren estisores grosses per mans d'hòmens. Es diuen estidorotes. Sí, eren estisores per mans d'hòmens. Ara, ara serveixen pels homes i per les dones, que són estisores més petites, que pesen poc. I porten una pila aquí baix. Que pesen poc. No tens ni cordó. O te les poses de les de cordó o te les poses de les de la pila independent, és igual, però pesen poc, són petites de mànec, vull dir que nosaltres les podem fer anar, però això, doncs, bueno, també està bé que la gent que fa les eines de camp, doncs, bueno, aquí en aquestes indústries també potser hauria d'haver alguna dona més, alguna dona implicada per portar la problemàtica de les dones en aquest món. Te dono la raó, que amb això no hi pensava, que jo també... Que les dones ens hi hem d'implicar de ple, hem de ser pageses, no hem de ser la dona del pagès, hem de ser pageses com els nostres marits. O que els nostres marits se dediquin a una altra cosa, és que no vol dir res. El meu marit no ha sigut mai pagès, el meu marit tenia una feina que no tenia res a veure al camp. Quan s'havia d'ensofetar m'ajudava, agafava el tractor i la tomisadora i m'ajudava, però la feina del camp era la meva feina. Era el meu treball era aquest. En vez d'anar a una fàbrica o d'anar a treballar en una altra cosa, jo agafava el dematí i me n'anava cap al meu camp. Més feliç que ningú. Sí, ho entenc perfectament. Més feliç que ningú. Però en realitat, en general, tant els tractors com les màquines, com tot, no necessites molta força per... No. Amb això de l'estidora grossa tens raó. Sí, home, no, a veure, una estisora que si tu vols treballar, a veure, no has d'anar altres a dir... Jo treballo 3 hores i ja en tinc prou. Tu vas a treballar una jornada de treball. Sí. Tu has de poder treballar 8 hores. Vale, doncs, a veure, 8 hores amb la mà així,
t'asseguro que no es pot. És que no es pot. I a l'hora del migdia arribava a casa que les mans no sabia de qui eren, però bueno, demà tornem. I ara, doncs, amb aquests anys, tot això ha evolucionat molt. Les estisores són més petites, ja pesen poc. Inclús si hi poses el dit no es tanquen. No, no. Jo no ho provo, No, jo tampoc. Diuen que no es tanquen, però no m'ho crec. Sí que és veritat. Jo no m'ho crec, per si a cas no ho provo mai. Tu agafes un sarment mullat amb aigua. Mulles amb aigua i proves de... Llavors el dia que hi ha mullant al dematí, què passa? No van. Ah, no m'interessa aquesta. No, però els has de canviar Sí, hi deu haver alguna cosa per a... Bueno, és que ara també es fa moltes coses amb molta seguretat per tot això. També uns guants, Clar, i els guants i tot. Bueno, és que ara hi ha molt bones equipacions per treballar. Un tio es va fotre el dit en l'aire. Però amb unes de les velles, no eren noves modernes. Ja. Més velles. Jo, que només porto un any, vull dir, encara no sé gaire on m'he fotut. Però vosaltres que ja teniu experiència, tornaríeu a fer-ho. Jo sí, jo tornaria, m'encanta. Hi ha vegades que m'enrabio amb mi mateix i dic que burro que soc, però llavors també la inseguretat, dir si ho has fet bé o malament, això no estaré mai segur del que he fet. Però sí, realment jo ho tornaria a fer. Taxativament vull dir sí. Jo crec que també. Jo també. A ulls tancats, segur. A part de que diuen que sempre ens ho peguem amb la mateixa pedra, això és una utopia, però aquí segur que hi tornaria, segur. A part de que és una feina més o menys dura, bueno, és una feina, si no seria diversió. Claro, és una feina. Diversió no és. Però com a dona, a mi m'ha donat molta llibertat. Jo he tingut fills, jo he tingut avis a cuidar, jo m'he pogut combinar totes les feines del camp amb les meves coses de casa, que segons on hagués treballat, no m'hauria pogut combinar. Si jo he anat al tros el diumenge, però el dissabte he portat a la meva àvia a la peluqueria, ningú m'ha dit res. I això, vulguis que no, és un hàndicap i és una satisfacció. Sí. M'hi tornaria a dedicar segur. I esperem que tu no t'encansis i que ho continuïs molts anys. Aquest any que has fet, que ho has portat tu i ho has fet tu, com ho veus? Així de primera vista. Jo ho veig bé, jo veig que m'hi sento a gust. I tu creus que tens vocació? Jo crec que sí. Pregunto. Crec que sí. Jo crec que si no en tingués no hauria arribat aquí. Des de ben petit que ja sé un perquè tinc confiança en ell i puc preguntar, no? A tu no t'ho preguntaré si tens vocació, perquè clar, ja no t'ho puc preguntar, que si tinguessis vocació tu sí que no t'ho hagués deixat, no? I tant, i de seguida. Però bueno, és que ja ho diem des del principi, això és vocacional. O ho sents o no ho sents. Sí. Bueno, doncs. Vinga, un brindis. Salut. Que puguem continuar molts anys i que tot vagi molt bé. Gràcies igualment.